Hola a tots, benvinguts aquí a Jai Mates. Un exemple més d'equacions en valor absolut. De primer grau, i ja veurem què passa. L'he posat perquè vull que aprengueu a interpretar els resultats, sobretot perquè la forma de solucionar-lo és igual que abans. Fixeu-vos, tinc un valor absolut igual a una expressió que té x. Per tant, això m'imposa una restricció. Això d'aquí ha de ser més gran o igual que 0, perquè és un valor absolut. No pot ser que això sigui negatiu. Per tant, la restricció és x més 1 més gran o igual a 0. Per tant, x ha de ser més gran o igual a menys 1. Aquesta és una condició. Que imposo a les solucions que obtingui. Si no la compleixen, no seran bones. Anem per les solucions. Què fem? X més 3 igual a això en positiu, tal qual, x més 1, i x més 3 igual a això, però canviat de signe. Per tant, menys x, menys 1. I d'aquí sortiran les dues solucions. Sí? Recordeu, la distància d'aquí al 0 és igual a això. Per tant, és igual a això en positiu o a això en negatiu, canviat de signe. Molt bé, solucionem aquestes equacions ràpidament. I què passa? La x la passo tot allà i resto x, i se me'n van les x. Em queda 3 igual a 1, cosa que no és veritat en cap dels casos. Per tant, per aquí no tinc solució. No solució. 3 igual a 1 és mentida, no és veritat. Aquesta solució no val, no hi ha solució. I per aquí què passa? Doncs aquí sumo x per treure d'aquí, i aquí sumo x. Per tant, queden 2x més 3 igual a menys 1. Ara aquest 3 em fa nosa, el trec, 3 més 3, em queda 2x igual a menys 4, i divideixo per 2, i em quedarà x dividit a menys 4 per 2, em queda menys 2. Aquí sí que tinc una solució, però és bona. Ho hem de comprovar sempre, x igual a menys 2. Menys 2 és més gran que menys 1? No. No val, aquesta solució no és bona. No solució. Per tant, ni per aquí ni per aquí tinc solució. Què ha passat? No té solució, no és solució possible. Vaig a veure què passa si gràficament aconsegueixo entendre què ha passat. Sí? Vaig a representar aquestes dues funcions, representar i igual a x més 3 i a representar i igual a x més 1. Sí? Vaig a representar amb uns eixos. Veurem si trec l'aigua clara de què ha passat. X i... Primer x recte, molt fàcil, si voleu donar valors, no caldria, però bueno. 0 i 1 i 2, 2 i 1, 3. 2 punts, ja la tinc, és una recta normal i corrent. Jo ja sabia que passava per l'1 i que tenia pendent 1, però bé, aquí també em sortirà. 0, 0 i 1, aquí 1, és aquest punt, perdoneu, el 0, 1 és aquest. Aquest no, 0, 0. I el 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, aprox per aquí. És una recta. Ja us he dit abans que passava per l'1 i 1 i pendent 1, també més o menys així. Anem a representar aquest aquí. X més 3 en valor absolut. Per tant, primer em treballo la recta tal qual i igual a x més 3 i quan arribi la part negativa, quan la i agafi valors negatius, cap a dalt, sí? Perquè el valor absolut em converteix els valors de la i negatius en positius. Molt bé, doncs un parell de valors i ja està, no? Vinga, x i... Per exemple, el 0 i el 3, per posar-ne 2. Seria... Quan x val 0, la i val 3, i quan la x val 3, la i val 3, 3, 6. Represento
El punt 0,3 seria 0, 1, 2, 3, és aquest d'aquí. Molt bé. I el punt 3,6 seria 1, 2, 3 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, aproximadament estaria per aquí, més o menys. Més o menys, va. Si els ajunto, per tenir la recta, seria una recta que faria així, més o menys. Hola, m'he anat de l'olla. Ara millor. Així, i quan arribes aquí, en lloc d'anar... Epa, estic fatal, En lloc d'anar així cap a baix, aniria igual, però cap a dalt. Així. Perquè és valor absolut. Sí? Molt bé, La primera que he fet era aquesta d'aquí, i igual a x més 1, i aquesta segona és i igual a valor absolut de x més 3. I fixeu-vos que no es tallen. Són paral·leles, no us sembla, però són paral·leles. Per què? Perquè tenen el mateix pendent, la x, el coeficient de x és el mateix, són paral·leles, i fins i tot quan passen a positiu no es tallen, no hi ha cap punt en què es tallin, per tant és veritat que no tenen solució. Sí? No té solució. Aquesta que us semblava no complia la restricció, per tant no valia com a solució. Bé, espero que més o menys quedi clar, sí? Va, anem a fer coses una miqueta més complicades. Aquí hi ha el Jai Mates.